Hola, Club del Vi, us presento el vi negre d'aquest mes de setembre. Es diu Cap Sentit, de l'anyada 2021, i està elaborat amb la varietat de raïm Pinot Noir. Aquesta varietat és originària de Borgonya, de França, però aquí el clima mediterrani s'adapta bé sempre que troba certa frescor. Un clima de muntanya, orientacions nord, i bé, en aquest cas és una denominació d'origen Catalunya, tot i ser elaborat per celler de Capçanes, que és un celler, el celler de Capçanes, que està situat al Montsant. Per què és DO Catalunya? Doncs perquè el celler Capçanes compra el Pinot Noir, compra el raïm a un celler de la Conca de Barberà. Aquest celler de la Conca de Barberà l'utilitza per fer vins espumosos, perquè és una de les varietats òptimes per fer vins espumosos. D'acord? Llavors, és un vi amb 12 graus i mig d'alcohol, per tant, busca un perfil més lleuger, més fresc, no tan potent ni tan madur, això és característic de la varietat Pinot Noir. És un vi vegà, elaborat amb agricultura ecològica, i és molt idoni per fer plats més aviat lleugers. Peix blau, tipus salmó, tipus tonyina, a la brasa va perfecte. Fer plats de pasta també, fer carns blanques, d'acord? Trobareu aromàticament un perfil una mica tancat, això és característic de la varietat. Trobareu aquesta nota una mica terrosa i una mica de sotabosc. La meva recomanació, a part de servir a una temperatura una mica més fresqueta, perquè encara fa calor, és obrir-lo una mica abans, d'acord? Deixar-lo oxigenar, perquè trobareu aquestes notes més de sotabosc, més com una mica de sofre, que es dilueix a la copa oberta. Trobareu unes notes de cireres molt fresques i molt agradables, i sobretot és un vi molt subtil, molt elegant, molt perfumat, lleuger, que us caurà molt bé per la seva baixa graduació, i ja ens direu què us ha semblat. Salut!